L'associació Junts i Endavant du a terme aquest mes de març un curs de cuina per a persones amb discapacitat. Al llarg de tres sessions d'una hora i mitja de durada i sota el guiatge d'una monitora, els participants aprenen a elaborar pas a pas diferents receptes de pasta italiana. És una de les diferents activitats que organitza aquesta entitat, que agrupa pares, mares i tutors de persones amb discapacitat del Pla de l'Estany amb la finalitat de promoure l'autonomia de les persones amb discapacitat. L'any passat ja van dur a terme amb molt èxit un taller d'elaboració de panellets i també van poder introduir-se en el món de la cuina amb la preparació de diferents menús proposats pels mateixos usuaris. Aquest any han decidit fer un curs més tancat centrat en la pasta. De pasta italiana sí, concretament sí, però l'any passat, per exemple, vam fer una sèrie de menús que ells van escollir i llavors els vam dur a terme, que eren primer plat, segon i postres. En canvi, aquest any és més tancat, amb el sentit que tot va enfocat a la pasta. Les tres sessions estan programades al Centre Cívic Banyoles i compten amb una assistència més o menys fixa de 8 persones d'edats diverses i amb habilitats culinàries també diferents. Enmig d'un molt bon ambient i sempre acompanyats de música, preparen, tallen i cuinen els diferents ingredients repartint-se les tasques. Jo, en primer tot, destacaria la cohesió de grup que es fa, perquè entre tots ho fem tots. Si una cosa es crema, no és culpa d'una persona, sinó del conjunt en si, perquè tots tenim l'ull posat a moltes coses, i si un sap tallar més bé, talla, si un altre controla més les quantitats, fa allò de les quantitats, però també és evident que fem plats molt quotidians, llavors resulta molt pràctic. Per exemple, ara entrant, una noia em comentava del curs que ella havia pogut fer a casa una de les postres. Llavors, clar, no és una cosa treta de fora de sí, que ningú no pot fer, sinó que són plats que nosaltres faríem habitualment, sinó que ho fem en conjunt. Si a la primera sessió van cuinar uns macarrons amb tonyina i fins i tot una mousse de llimona, aquest dimarts al vespre van atrevir-se amb uns canelons. Un dels aspectes que més valoren des de Junts i Endavant és que les persones que assisteixen a aquests cursos poden fer, decidir i manipular tot allò que difícilment poden fer a casa.